per la seva compareixença i per la seva intervenció. Li diré gairebé les mateixes paraules inicials que ja li he dit al vicepresident Junqueras en nom del nostre grup i en nom propi, tot el nostre reconeixement, tot el nostre suport i tota la nostra solidaritat amb vostè, com amb el conjunt de presos i preses i exiliats i exiliades, però ara el volem personalitzar amb vostè. I vostè ja sap, però aquí és el moment també de reiterar-ho, el nostre compromís ineludible amb el seu alliberament. Com també li hem dit al vicepresident Junqueras, reiterar-la a vostè, que avui vostè aquí representa, òbviament, la defensa dels drets civils i polítics de tothom, de tota la ciutadania del nostre país, i això vol dir també representar el dret a l'autodeterminació del nostre poble i també el conjunt dels drets col·lectius de la gent del nostre país. Vostè avui, efectivament, també és un mirall d'un estat que no és democràtic, que vulnera drets socials, civils i polítics de tothom i que per tal de defensar-se i sostenir-se, hem vist com en els darrers anys, no té més remei que renunciar a la democràcia i conculcar drets. Crec que és el moment de recordar aquella frase del traspassat senyor Rubalcaba quan va dir que l'estat espanyol hauria d'assumir conseqüències greus des del punt de vista de la seva imatge democràtica a nivell internacional per tal de defensar-se en el conflicte polític amb Catalunya. No deixem de veure-ho, efectivament, els fets li donen la raó i demostren la manca de democràcia de l'estat, de la qual la seva presència a la presó n'és una demostració evident. Bé, pel que fa al tema que ens ocupa en la seva compareixença, hem de dir-li que nosaltres en aquests moments, com vostè ja sap, partim d'una important discrepància amb el govern actual de la Generalitat. Venim de l'aplicació d'un 155, d'un fet absolutament antidemocràtic, d'un cop d'estat, de la raó d'estat de l'estat espanyol, que forma part d'una causa general contra l'independentisme, de la qual vostè ha estat i és, òbviament, també un objecte d'aquesta repressió. La lectura que el govern actual de la Generalitat i dels grups que li donen suport ha fet de quina és la fase següent a aquest 155, nosaltres no la compartim en absolut. Aquesta aposta per gestionar la migrada autonomia i esperar una solució del diàleg amb l'Estat, pensem que ha estat una estratègia absolutament equivocada. I els fets ens rematem. Nosaltres pensem que en aquests moments tots els fets demostren que aquesta ha estat una hipòtesi de treball absolutament equivocada. La repressió no s'acaba, la repressió no s'acabarà. Acabem de saber que el Tribunal de Comptes demana al seu govern, al govern de l'1 d'octubre, 4 milions d'euros. La repressió no s'acaba i no s'acabarà. I ahir vam tenir un exemple de com el 155 està absolutament internalitzat en les estructures de l'autonomia, en les institucions i en els partits de l'autonomia, veient com el president de la Generalitat no podia votar per la manca de voluntat d'algunes instàncies d'aquest Parlament de reconèixer-li la plenitud dels seus drets davant de la Junta Electoral. Per tant, el 155 continua i considerem que la manera de superar-lo, la manera de transgredir-lo, no és precisament la línia política que s'ha seguit fins ara. I d'això ens agradaria parlar amb vostè, si vostè vol, si vostè ho considera oportú. Li dic, com li he dit al vicepresident Junqueras, no és un emplaçament, no és un repte, és una proposta de diàleg i, tant de bo, un peu, diguéssim, que faciliti la seva, un peu d'entrada que faciliti la seva intervenció posterior en la mesura que vostè vulgui. Nosaltres considerem que l'1 d'octubre, que el 3 d'octubre, fins i tot el 10 d'octubre, es donaven les condicions per no recular i per sostenir un embat democràtic amb l'Estat absolutament legítim que ens permetés avançar en la creació de condicions definitives per una resolució democràtica del conflicte que no pot passar a cap altre lloc que no sigui l'amnistia, la fi de la repressió, la garantia de la plenitud de tots els drets i l'exercici irreversible i definitiu de l'autodeterminació. Pensem que aquest escenari no és el que vindrà de la conjuntura política actual basada
en el diàleg amb un estat que creiem que ni vol i probablement ni pot, a través dels seus actuals interlocutors, entrar en aquesta lògica resolutiva del conflicte. I és per això que nosaltres apostem per mantenir la mobilització, la desobediència civil, la desobediència institucional i el conflicte precisament per crear les condicions de resolució, aquelles en què puguem imposar a l'Estat democràticament l'agenda política de l'alliberament nacional i social del nostre país i crear les condicions per una negociació a escala internacional. I el convidem, si vostè vol, si vostè pot, a reflexionar amb nosaltres avui en aquesta compareixença sobre aquestes qüestions. Insisteixo, moltes gràcies per la seva presència, pel seu coratge, per la seva fermesa, pel seu testimoni i perquè avui és vostè un referent moral i polític per a tots i per a totes. Gràcies. Gràcies, diputat Riera. En nom del grup republicà té la paraula el diputat Jordi.